Bé, lo que m'ha demanat Luis, que li agraeixo la invitació, i penseu una cosa, jo vaig estar molts anys aquí al Departament de Justícia, i jo vaig conèixer el centre d'estudis quan era un pis al carrer Girona. Era un pis al carrer Girona, pujant tots per allà i tal, els veïns protestaven i tota aquesta història. Després van anar a Roger de Flor i ara aquí, i em sento una mica a casa meva, no? Aquí al Departament de Justícia. Jo he buscat un exemple que té una certa complexitat, però s'haig de dir que aquest exemple que he buscat és perquè és una cosa més o menys sonada, bueno, com a mínim la gent que estem fent gestió a la Generalitat, que és el desenvolupament de l'acord del 29 d'octubre de l'any 2002 de l'Institut Català de la Salut, que el que vam fer va ser reinventar-nos un model, un sistema retributiu nou, diferent, innovador i una mica que va trencar amb tot el que s'havia fet abans en general a l'administració pública. Però això que us explicaré, que està referit també a això, en aquest cas concret, es pot fer en un projecte molt petit, en un projecte molt gran, en un projecte de qualsevol mida i de qualsevol dimensió. Canviant els interlocutors, canviant les circumstàncies, són les mateixes. Parlant l'altre dia amb Luis d'això, també dius, bueno, escolti'm, algú pensa que l'Obama, que diuen que és l'home més poderós del món, no fa gestió relacional d'aquesta? No sé què, clar que ho fa. Sí. I un cap de negociat del Departament de Justícia contínuament ho fa també. L'única cosa que l'hem de situar en algun lloc. Però tothom fa aquest tipus de gestió relacional i tothom ha de resoldre, diguem-ne, aquestes, o aprofitar les oportunitats que genera aquest tipus de gestió i també resoldre els problemes que planteja. Bé, us explico una mica. Jo arribo a l'ICS l'any 2000, després d'una experiència, era director de personal del Metro de Barcelona, una experiència que havia sortit bé, era anomenar un nou equip a l'Institut Català de la Salut, una gerent, que és la doctora Alicia Granados, fa un equip nou, i ens sentem allà, em diuen que vingui, i jo, bueno, doncs decideixo acceptar la invitació, i m'incorporo com a director d'Organització, Recursos Humans i Assumptes Econòmics de l'Institut Català de la Salut. Portava organització i tot el tema de tecnologies de les TICs, no? Aquestes històries, portava recursos humans i portava tot el tema de la gestió econòmica financera de l'Institut Català de la Salut, que era una autèntica barbaritat. No? Bueno, es van sentar i van dir, bueno, i què fem amb això? El primer tema és l'encàrrec. No? L'encàrrec que reps normalment quan arribes a un repte d'aquest estil és un encàrrec relativament difús. A mi ningú em va dir, has de fer un nou model retributiu, heu de fer... L'encàrrec és, aquí teniu l'Institut Català de la Salut, mireu a veure què feu amb això. No? Bueno, què van fer? Van intentar buscar alguna metodologia que s'ajudés una mica a determinar, a fer un pla estratègic i a veure una mica què necessitava la casa. No? Vam utilitzar una metodologia que imagino que coneixereu, no sé si no us explico molt de passada, que és el balance scorecard, no sé si coneixeu això, analitzar les quatre perspectives, la perspectiva financera, la perspectiva de persones, la perspectiva de processos i la perspectiva del destinatari final. No? Les quatre, diuen, bueno, escolta'm, si tenim present els recursos econòmics financers que tenim, tenim les persones que tenim, tenim uns processos que nosaltres que fem, doncs, bàsicament assistència sanitària, i tenim uns destinataris finals, que són els ciutadans de Catalunya que usen i fan servir el sistema sanitari, com amb tot això de les seves necessitats, com fem un pla estratègic compartit per tothom que ens ajudi també a resoldre aquest tema de la gestió relacional. Si tu tens un pla estratègic i dius això entra dintre del balance scorecard, és una de les línies, un dels objectius que té una dotació pressupostària que està reconegut com una de les línies de treball, etc, etc, és més fàcil dir això no toca, perquè això no toca ara, perquè no forma part del pla estratègic, perquè quan van fer la detecció de necessitats de què necessita la casa, això no és una de les prioritats o no és una de les línies de treball. Bueno, una de les línies de treball que hi havia, vam detectar que teníem un problema amb el tema de la gestió de les persones. Gestió de les persones en el sentit de que els nostres professionals, els metges, el personal d'infermeria, etc, etc, tenien la sensació de que el sistema retributiu no era just. Era un sistema retributiu molt burocràtic, molt d'administració pública en el menys positiu dels sentits i que no reconeixia, pues, l'esforç, la dedicació, el compromís, etc, etc. Per tant, que necessitàvem fer alguna cosa amb tot això. Bé, detectada la necessitat de fer alguna cosa amb el sistema retributiu, amb què faríem amb l'ICS, dius, bueno, què fem? Agafem el laboratori, busquem un manual, busquem un model o fem un sistema a mida, diguem-ne, de lo que necessita la casa, no?
bueno, pues van utilitzar diferents eines d'investigació. Van fer una sèrie d'enquestes, van fer un focus group, que és, bueno, a fase líders d'opinió dels hospitals i de l'atenció primària es van reunir en unes sessions i allà van començar a fer unes preguntes dirigides, unes preguntes d'alt, per determinar a veure què és el que realment volia la gent, etcètera, etcètera. Van fer una reunió a Montbrió, a un hotel, amb unes saunes allà, unes històries, unes piscines, va ser tot molt divertit, però van treballar molt amb 200 persones. Com a conseqüència d'això, el model, les sessions aquelles que van fer a Montbrió es deia dissenyar el teu futur. I van fer, van proposar als professionals de l'ICS que participessin en el disseny del seu futur, en el disseny del nou sistema retributiu. I van fer grups de carrera professional, van fer grups de DPO, de personal facultatiu, de personal d'infermeria, etc, etc, i van sortir amb unes instruccions, amb un encàrrec allà, de què és el que havíem de fer amb tot això. Clar, una vegada que detectem que hem de fer alguna cosa amb el sistema retributiu i respondre, diguem-ne, a l'expectativa que van generar amb els professionals, comença això, diu, bueno, i això com es fa? Com es fa tot això? Qui són els nostres, ara li diuen, es diu tot en anglès, els stakeholders, no? Qui són els grups d'interès, la gent que està interessada en aquesta història i com gestionem la relació amb totes aquestes persones. Clar, us podeu imaginar, el projecte al final va costar 93 milions d'euros en 5 anys, que eren la friolera en aquella època de 16.000 milions de pessetes. Sí, estic parlant de peanuts, estic parlant de... era pasta. Què partíem? Partíem de que els metges a Catalunya tenien un salari que estava homologat, que estava entre la banda, diguem-ne, bueno, un percentil... bueno, estaven situats al promig. No estaven ni els que millor pagàvem ni els que pitjor pagàvem. No? El que passa és que teníem una decisió, que el que volíem dedicar era els diners que teníem per fer aquesta negociació, primera negociació, Economia i Finances, Departament d'Economia i Finances, que és el que posa la pasta. No? Vale? Havíem d'anar al Departament d'Economia i Finances a demanar que necessitàvem diners per fer aquest projecte i quina previsió, quina estimació de diners podíem comptar per fer aquest projecte que volíem fer. Primer interlocutor, si voleu, Departament d'Economia i Finances, Subdirecció General de Despeses de Personal i DGRES, no sé si existeix encara la DGRES, Direcció General de Règim Econòmic de la Seguretat Social. Aquesta direcció general és la que rep els diners que arriben de Madrid i que gestiona el sistema sanitari dintre del Departament d'Economia i Finances. Bueno, interlocutors allà per parlar d'això, de quins diners, de quina previsió de diners podien comptar per fer aquest model retributiu. Direcció General de la Funció Pública. Aquí teníem en part un aliat perquè en l'acord de mesa general de l'any 2000 es parlava d'impulsar models de carrera professional, etc, etc. No? Aquí vam tenir una mica un aliat amb la Direcció General de la Funció Pública que ja jugaven a favor de que l'ICS fes alguna cosa en aquest sentit, perquè tenien un compromís signat a nivell de mesa general. Què més? Pues, evidentment la Conselleria, Secretaria General, Direcció General de Serveis de la Conselleria i el propi conseller. Era un dels projectes importants o dels més importants de la Conselleria en aquell moment. El conseller era el doctor Rius, l'Eduard Rius, i va estar molt... bueno, jo les presentacions més importants que vaig fer del model va ser amb el tancats al seu despatx el conseller i jo explicant-li una mica què és el que volíem fer, què costava i com funcionaria tot això. No? Més interlocutors, es podeu imaginar, els sindicats. Importantíssim. Havien de vendre a la mesa sectorial de sanitat, els havien d'explicar a les organitzacions sindicals aquest projecte. I quan dic els sindicats, ara han de separar sindicats. En aquell moment a la mesa teníem sindicat de metges, sindicat d'infermeria, Comissions Obreres, UGT, CATAC, CESIF, i em sembla que no m'ho descuido ningú. Clar, els interessos eren radicalment diferents. No és el mateix els interessos del sindicat d'infermeria, el sindicat de metges, que en principi tenen una bona predisposició, o els interessos que pot tenir un sindicat. A veure, no critico ningú, la CATAC o no sé què tal, que tenen un interès diferent, no? Que aquests pues, tenen unes pretensions absolutament diferents. Bueno, pues això també no és únicament la negociació col·lectiva, com deia Lluís, sinó que havies de veure els interessos de tal. Clar, per mi en aquell moment que era, havia una prioritat, o sigui, jo volia un acord d'aquesta envergadura que responia, diguem-ne, a el que s'ha explicat abans d'alguna manera, jo volia signar amb el sindicat de metges, amb el sindicat d'infermeria, sobretot. ¿Vale?
i també m'interessava molt un sindicat de classe. Al final vam signar amb el sindicat de metges, sindicat d'infermeria i amb comissions obreres. UGT l'últim dia va dir que se signava, però al final es van ficar en un lío i al final no van signar, però van donar suport des de fora a l'acord. Què més influències, què més stakeholders tenien, què més persones interessades? Havíem de gestionar també el tema internament. Jo tenia dos, això no sé si es pot gravar, però hi havia dues divisions en aquell moment importants, la divisió d'atenció primària i la d'hospitals. Un dels dos, així ja no, un dels dos directors de la divisió comprava el projecte, estava molt il·lusionat i l'agradava i impulsava i creia en això i ens va ajudar, l'altre no. Jo em va tocar gestionar, diguem-ne, aquesta discrepància amb el meu company del comitè de direcció, que no estava a favor d'aquest projecte perquè havia un model anterior que no estava tan regulat i tan ordenat i li donava més alegria, més capacitat de maniobra a ell per gestionar, diguem-ne, una cosa que havia abans que es deien els trams. Això també era un petit problema. No? Un altre problema que s'ha de veure també, que és, per exemple, conèixer el sistema sanitari català més o menys, hi ha l'Institut Català de la Salut i després hi ha el sector concertat. Home, el sector concertat s'ho mirava així dient, hòstia, aquest tio serà de l'ICS, que són els funcionaris, faran un sistema retributiu modern, actual, progre, entre cometes, i nosaltres quedarem així mirant i al final haurem de copiar el model des de l'ICS, quan sempre hem dit que nosaltres érem els modernos i aquests altres ara... Això va ser més complicat del que sembla, gestionar aquesta oposició, diguem-ne, dels nostres germans, diguem-ne, del sistema. No? Un altre tema, cobertura jurídica, tot això, no tenia cap cobertura jurídica. No hi havia res, no teníem, no existia. Què passa? Que també és veritat que en aquell moment estàvem discutint a Madrid i en aquell moment tenia molt de pes i es feia molt de cas el nou estatut marc de l'empleat públic. Jo em vaig ocupar de que la redacció de l'Estatut Marc sortís a l'article 40 de l'Estatut Marc, que encarregava i deia que les comunitats autònomes negociarien amb les organitzacions sindicals un model de carrera professional i que cada comunitat autònoma respectant uns criteris que havien de permetre la posterior homologació dels diferents, diguem-ne, sistemes entre les diferents comunitats autònomes, que en principi cada comunitat autònoma havia de negociar amb els seus organitzacions sindicals un model de carrera professional que havia de donar resposta i satisfacció a totes aquestes històries. Us dic una cosa, vam signar el 29 d'octubre de l'any 2002 i l'Estatut Marc es va aprovar, si no recordo malament, el 5 de desembre del 2003, no? Sí? 5 de desembre del 2003. O sigui que nosaltres vam muntar un sistema de carrera professional com a mínim un any abans de tenir cobertura jurídica. No en teníem. No? Aquí es vam llançar a la piscina. Creiem que s'havia de fer i vam decidir que tocava i que, a mi el conseller em va fer prometre, jurar per la pata d'un conill, que efectivament l'Estatut Marc preveuria, diguem-ne, aquesta possibilitat i es faria l'encàrrec aquest i que tothom desenvoluparia un model de carrera professional similar al de l'ICS. Us haig de dir que podem estar orgullosos perquè les 17 comunitats autònomes el que van fer és traduir el nostre model pràcticament i el model de carrera professional de l'ICS va ser la referència de tota la resta de comunitats autònomes de la resta d'Espanya. No? O sigui que en aquest sentit, bé. I fins i tot alguns països centroamericans l'han copiat també. Em van convidar si volien anar, no sé si era Nicaragua, Honduras, no sé què, tots aquests països que volien implementar uns models de carrera professional similars al que vam fer nosaltres aquí a l'ICS. No? Bé, no sé si em descuido alguna interlocució d'aquestes, però tot això ve d'estar identificat. Em descuido. Pensava dir-ho després en un altre cas. Clar, penseu, per exemple, que el tema de la direcció per objectius significava que al voltant de 500 comandaments intermedis, comandaments, caps de servei, caps de secció d'hospitals, havien de començar a fer entrevistes de fixació d'objectius amb els adjunts i amb les persones i amb tots els professionals que en depenien d'ells. No sé si m'explico. Van formar a correcuita a centenars de persones de com es feia una entrevista de fixació d'objectius. Això és el 29 d'octubre signàvem, una altra cosa també divertida que també us pot interessar. El 29 d'octubre signàvem, el dia 4 de novembre, o sigui, 5 dies després, més o menys, de signar,
el president va decidir canviar el govern i van cessar el conseller Rius. Jo tenia l'acord signat, però no havia passat pel govern. Sabeu que els acords que es firmen a nivell de mesa sectorial o de mesa general no són més que un document de compromís que no té força jurídica fins que no està validat per un acord de govern. El nou govern, de moment, no ratificava l'acord. Es van passar uns dies una mica divertits perquè teníem l'acord signat amb els sindicats i el govern, les dues o tres primeres reunions de govern no vam anar a ratificar l'acord que havíem signat. Després, em sembla que al final es va ratificar l'11 de novembre, si no recordo malament, no sé si recordo la data, em sembla que es va ratificar l'11 de novembre, però ratificat, i jo tenia l'acord amb el segell del Consell Executiu, però em van prohibir fer difusió ni cap comunicació, ni interna ni externa, ni de cap tipus, fins que no em diguessin que endavant que ja es podia fer. No he sabut mai per què, ni què passava, ni quin era el problema. Però clar, imagineu-vos la situació, no? Això firmat, això amb el segell del govern, i l'havien de posar en marxa perquè tenien compromisos que havien de pagar. L'acord era per l'any 2002, que ja estava acabant, era 2003, 2004, 2005, 2006, i teníem uns compromisos de posar en marxa les DPOs i la carrera ja per l'any 2003. Mentre la gent el dia no sé què, el 20 no sé què de desembre, estava fent la Copa de Cava, l'ICS, els de Recursos Humans estaven introduint els temes de la carrera, estaven fent no sé què perquè havien de pagar, perquè havien de complir els compromisos, perquè això sí que és molt important. Qualsevol compromís s'ha de complir. Si penses que no compliràs el compromís, no el signis o no et comprometis. Per mi això és sagrat. Una de les raons perquè això va sortir és perquè l'equip que estava amb l'ICS jo crec que tenia una certa credibilitat. Es van guanyar credibilitat com? Doncs abans de plantejar tota aquesta aventura del famós primer acord vam estar un any i pico, dos anys, quadrant els números. O sigui, quan nosaltres vam començar a parlar d'això amb Economia i Finances i amb Funció Pública i amb el Servei Català de la Salut, ens van dir, primer demostreu que sou capaços de domar la fera, no? Que la fera la teniu sota control. La fera, imagineu-vos, l'ICS, un pressupost de no sé quants milers de milions de pessetes en aquella època, etcètera, 30 i pico mil persones, a vegades quan hi havia una desviació, les desviacions aquí eren importants, no? Doncs vam poder justificar que eren capaços de controlar, diguem-ne, tot això i que no farien desviació. I una altra cosa molt divertida, quan jo explicava que eren 93 milions d'euros, això, 16.000 milions de pessetes, em deien, bueno, i això com ho has calculat? I clar, eren pures estimacions. Qui sabia quanta gent faria la carrera professional, quanta gent obtindria la BPO? No tenia moltes referències, van fer estudis una mica estadístics, projeccions en funció de l'edat de la gent, etcètera, i al final em sembla que es van desviar de 3 milions de pessetes. No és així, l'execució de tot això. Bé, m'imagino que el que li interessa a Lluís quan us explico tot això és que veieu que això, encara que estem molt orgullosos i que es van donar un premi no sé què i totes aquestes històries, l'única possibilitat de fer-ho era amb la complicitat i amb la col·laboració i amb la coordinació i amb totes les coses que penseu que venien aquí que tenien sentit, amb totes les persones que he citat, totes les institucions que he citat i tota l'estructura organitzativa que va col·laborar de manera formal i de manera informal. Moltes de les persones que es van ajudar a tirar endavant això i a aquest nivell d'èxit que us he explicat era compromís personal amb nosaltres. Érem amics professionals, eren persones que havien coincidit amb nosaltres, jo que sé, el secretari general de Salut, era el Ramon Meseguer, no sé si heu sentit parlar del Ramon Meseguer. Parlo ja de la prehistòria, no sabeu qui és el Ramon Meseguer. Bé, Ramon Meseguer havia estat abans que jo subdirector general de Relacions Laborals, després va ser director de personal de l'ICS, després va ser gerent de l'ICS, després va ser director del CatSalut, i era un senyor que coneixia molt bé, diguem-ne, tot el camí que havíem fet nosaltres més o menys, el camí que havia fet jo, que va estar segrestat a Vall d'Hebron, segrestat pels sindicats, que quasi es maten allà una vegada quan van tenir un conflicte de no sé què, i era una persona a la que podíem parlar i li podíem explicar les coses i s'entenia. Clar, la figura del Ramon Meseguer va ser clau, diguem-ne, amb tot això. I era un tema de confiança personal i professional també, perquè sabia que érem gent sèria, que fèiem les coses, que no érem uns borratxats, que fèiem barbaritats. Però gestionar les relacions personals i les relacions professionals en aquest entorn és fonamental. És fonamental. I sense aquesta col·laboració de tothom,
i us estic explicant un cas complicat amb col·laboració de molta gent i unes xifres que eren autènticament marejaves a vegades quan feies els números, pues això no hagués sortit. Us haig de dir que jo vaig firmar l'acord, bueno, vam signar l'acord. Perdoneu, a vegades dic jo, no jo, vam. No, jo faig una part d'aquesta història, que estic orgullós d'haver participat en tot això i em sento molt, molt pare i molt autor d'aquesta aventura, però ara resulta que ara he tornat a l'ICS de lletrat de la Seguretat Jurídica i avui la meva jefa que està aquí m'ha donat la primera sentència, una sentència que hem guanyat sobre el tema de la carrera professional, perquè ara de la carrera professional, per exemple, estan exclosos el personal interí. El personal interí no accedeix a la carrera professional perquè entenem que no té sentit, és una vinculació. La carrera professional són 25 anys de trajectòria des que t'incorpores fins que acabes, i us explicaré si voleu alguna cosa, alguna pincellada de què és això, no? Bueno, doncs els interins, basant-se en una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, etcètera, etcètera, han reclamat que ells també volen carrera professional. Bueno, ja ho veurem. De moment tenim una sentència que és d'avui. Heu guanyat una sentència, sí, contra el teu projecte. No, no, a favor. O sigui, defensant, bueno, defensant, jo ho he fet perquè és el que em tocava. A mi ara em diuen que és defensar el contrari, defensar el contrari. Però la carrera professional, nosaltres vam excloure, vam entendre que és un instrument per gestionar, diguem-ne, l'Institut Català de la Salut i per donar una sortida al personal estatutari en plaça fixa en propietat, no? I ara els interins, com que estan parades les convocatòries i tal, se'ls van acumulant interins en molts anys, perquè no s'han fet convocatòries de l'any 2010, una cosa així, i començaran a dir, escolti, que jo fa molts anys que soc interí i ja veurem el que dura, vull participar en la carrera professional. Hi ha una sentència que és equivocada, una sentència mal interpretada, que els diuen que significa que els interins que tinguin més de 5 anys d'antiguitat com a interins no hagin tingut l'oportunitat de presentar-se com a mínim una vegada a una convocatòria, que estan equiparats al personal estatutari fix i que per tant tenen dret a participar a la carrera professional. Bueno, doncs nosaltres hem defensat el contrari, que és el que jo vaig defensar. I de moment tenim una sentència que l'hem guanyat, que és d'avui, per això us l'explico, no? Perquè la tinc molt recentment, me l'estava llegint ara quan veníem, no?